és caure a terra perquè així el joc s'aturés i es pugui fer el canvi que reclama. Oriol, que és molt bo, Osvaldo. Mira, una... Sí, sí, això està claríssim. I, de fet, l'Espanyol... Bé, és que ara aquí ja el públic està molt enfadat amb aquesta acció de Forlín, aquesta acció tan argentina de Forlín, tot i que és possible que s'hagi fet mal, i la groga per Cristian Álvarez, que ha anat a perdre una mica més de temps, quan Mauricio Pochettino fins i tot introduirà un nou canvi. Marxarà Forlín, que sembla que sí que realment s'ha fet mal. El primer que marxa, teòricament, és Luis García. Exacte, marxa Luis García. El que passa és que no se n'ha adonat, Luis García. Pel marroquíso. Luis García... Que és un davanter que... Ah, no, finalment han canviat i en lloc de substituir a Luis García han substituït a Forlín, eh? Tot i que havien ensenyat el 10 de Luis García. Doncs això, que ha entrat el marroquíso, que ha causat una molt bona impressió en els torneigs històrics. I veurem què és capaç d'oferir en aquesta poca estona que té. Com a mínim, mira, ja podrà dir que ha debutat en el primer equip ni que sigui en un partit amistós. I entra aquí amb molta contundència, eh? Sí, sí. Ara, evidentment, s'ha escalfat molt l'ambient, perquè, de fet, la desil·lusió entre el públic del Nàstic és gran, veient que havia plantat cara en tot moment a l'Espanyol i que, finalment, en dos detalls d'autèntic megacrac d'Osvaldo, doncs s'acaba quedant amb la mel als llavis. Ja... Hem arribat al 1045 fa estona. Arribarem al 48, ja que s'afegiran 3 minuts. Guanya l'Espanyol per 1-2. Dos gols d'Osvaldo, quan atenció a la pilota que s'intenta endur Cristian Gómez. L'envia cap a Osvaldo, cap al crac Javi López. Per Cristian Gómez, la deixa novament per Javi López. Haurà de córrer davant de Mingo. De moment, Mingo aconsegueix allunyar la pilota i, de fet, l'envia a la part més alta d'aquesta graderia. Doncs el que et volia dir abans, Osvaldo, que veient una mica com està la situació, que l'Atlètic de Madrid no acaba de moure fitxa, l'Espanyol fins i tot s'ha plantejat acabar d'ampliar-li, de fer-li una millora de contracte a l'italo-argentí, perquè saben que és un valor segur i que la seva cotització no té pas massa aspecte d'anar baixant, sinó al contrari. Juga la pilota, Ju, aquest central marroquí, la torna a tocar el jove futbolista. Pilota per Didac Vilà. Luis García la rep a la banda esquerra. L'atac de l'Espanyol. Som a punt d'arribar al final del partit. Guanya l'Espanyol 1-2. Pilota a l'interior de l'àrea. No ha pogut arribar-hi Osvaldo. La pilota per Rubén Pérez. Haurà d'enviar la pilota en punta. Veu llarga perquè aquesta sí ja, que és l'última per part de Rubén Pérez i del Nàstic. Salta Didac Vilà. Posa el cap. Intenta endur-se-la Cristian Alfonso. Ha tallat Mairata. Posarà en joc la pilota Didac Vilà. A punt d'acabar el partit. A punt de segellar l'Espanyol la seva classificació per la final de la Copa Catalunya. En aquests moments ho fa... No. M'ha confós el doble xiulet. Hauria d'haver estat triple d'Álvarez Izquierdo. Hi haurà falta favorable a l'Espanyol. Arribem ja pràcticament a passar-nos d'un minut del temps afegit. Ens havia ensenyat el quart àrbitre. L'Espanyol que s'ho pren amb calma. Joan Verdú cap a Didac. Verdú combina amb Cristian. Aguanta la pilota novament Joan Verdú en aquesta banda esquerra de l'atac de l'Espanyol. Didac intenta enviar-la cap endavant. Talla la pilota Julio Rico amb el cap. El marroquí Zú la toca per Cristian Gómez. La pilota surt fora. Servei de banda favorable a l'Espanyol. Un Espanyol que no va causar gens de bona imatge en el partit a Sevilla, que avui, evidentment, l'ha millorat. I que demà podrà tenir l'oportunitat, si això acaba així, com sembla, de sumar un títol, la Copa Catalunya. Pilota enrere per Cristian. Ara sí, ara sí. Álvarez Izquierdo assenyala camí de vestidors. Final del partit. Continuarem al Canal Esport 3 amb la prèvia del partit entre el Barça i el Girona. I a partir de 3:15 ens podrem retrobar novament a TV3. Fins ara.